Vaig a fer una primera valoració del nostre grup, Catalunya Sí que es Pot, de la intervenció d'avui del president Puigdemont. Òbviament, la part important, la part de contingut del nostre posicionament, l'expressarà demà el nostre president, el company Lluís Rabell, amb la seva intervenció, però sí volem deixar clar algunes de les valoracions que hem pogut fer ja de la intervenció avui del senyor Puigdemont. Crec que la més important és constatar que avui l'única novetat, l'única notícia que ens ha donat el senyor Puigdemont és que per primera vegada en molt de temps accepta que hi ha un punt de trobada que és un referèndum, que fins i tot ell l'ha qualificat de referèndum pactat. Això és una bona notícia, sobretot per Catalunya Sí que es Pot, que hem hagut de suportar durant molt de temps tot tipus d'incomprensions, per dir-ho suaument, i crítiques al voltant del que alguns consideraven que era pantalla passada, una ingenuïtat. Que avui el president Puigdemont hagi plantejat com a eix de la seva estratègia el referèndum i fins i tot li hagi donat aquesta capacitat, un referèndum que es vol que sigui útil i per tant ha de tenir determinats requisits, és, al nostre entendre, la notícia, l'única novetat del dia d'avui. Suposo que, si em permeten, a moltes persones que estaven avui a dins de l'hemicicle, estic pensant al senyor Junqueras, al senyor Rovira, al senyor Romeva i alguns que estan fora, com el senyor Rufián, els hi haurà ressonat molt fort el que ha dit avui el senyor Puigdemont, perquè, clar, després d'haver dit que el referèndum era una cosa d'ingenus, que era una cosa d'una pantalla passada, doncs que de cop i volta, un any després de les plebiscitàries, que suposadament eren el que havia de substituir el referèndum, s'accepti que el referèndum és l'únic punt de trobada que pot juntar en aquests moments, que pot aplegar, que pot fer que tinguem més força tots aquells que amb independència de quina sigui la nostra proposta futura per Catalunya coincidim amb l'exercici democràtic del dret a decidir, ha estat al nostre entendre l'única novetat, l'única notícia del dia d'avui que òbviament celebrem. Ja però una altra part de la intervenció del senyor Puigdemont, aquella amb la que, pressionant a la CUP, ha demanat ni més ni menys que avui un vot de confiança i un xec en blanc als pressupostos, uns pressupostos que almenys Catalunya Sí que es Pot no coneix. Des d'aquí ja vull deixar ben clar el president Puigdemont que Catalunya Sí que es Pot no està acostumada a donar-li xecs en blanc a ningú, no ho farà tampoc, en aquest cas, i que a nosaltres els contractes d'adhesió no ens agraden. Això que avui el president Puigdemont s'adreci a la càmera demanant el sí a la qüestió de confiança i digui que la qüestió de confiança va indissolublement unida a l'acceptació d'uns pressupostos que no s'han fet públics, que no es coneixen, doncs em sembla, com a mínim, un acte poc acceptable, una petició poc acceptable, tenint en compte, insisteixo, Catalunya Sí que es Pot, no donarem cap xec en blanc, cap contracte d'adhesió a cap govern i molt menys a uns pressupostos que no coneixem. Aquestes són les dues, ras i curt, que diríem, aquestes són les dues valoracions que volem fer avui del que ens sembla més significatiu de la intervenció del senyor Puigdemont i posar-me, òbviament, a la seva disposició. Crec que el més important avui crec que ha estat que el president Puigdemont ha recuperat el camí, si anéssim per la muntanya, ha recuperat el sender que porta al bon camí. I el bon camí és aplegar el màxim de gent de la ciutadania de Catalunya al voltant de l'única proposta que pot fer avançar les reivindicacions nacionals de Catalunya, que és l'exercici democràtic del dret a decidir. És evident que ell, en aquestes circumstàncies, si demana el vot a la CUP, ha de dir el que ha dit. Deixi'm dir-los de totes maneres que com demà tindrà oportunitat d'expressar el nostre president, si el referèndum no és un fi en si mateix, que no ho és, sinó un mecanisme per exercir els drets nacionals, el dret a l'autodeterminació
de la ciutadania de Catalunya, és evident que l'únic sentit que té el referèndum és si té efectes jurídics i polítics. Qualsevol cosa que no tingui efectes jurídics i polítics serà el que sigui, però no serà un referèndum. Vostè celebra que Puigdemont hagi tornat al referèndum, però el fet que ell precisament ho vinculi directament a l'aprovació dels pressupostos impossibilita que vostès puguin pujar-se al carro d'alguna manera? Lamenta, troba un error aquesta relació que ha establert el president? No, no, jo estaré molt de qualificar d'error la proposta del senyor Puigdemont, perquè segur que ha estat molt meditada i en tot cas segur que no és un error, ha estat una opció ben pensada, intueixo. Si utilitzéssim un símil esportiu, diria que ha repartit joc per totes les bandes. Per Catalunya Sí que es Pot, que fa alguns mesos ja va anunciant que, fins i tot em sembla que amb una proposta parlamentària concreta que defensa d'alguna manera reobrir aquell pacte nacional pel dret a decidir o una cosa d'aquest similar, un organisme similar, creu que aquesta proposta que fa avui Puigdemont d'acabar el procés sobiranista amb un referèndum va en aquesta línia de, per exemple, tornar a obrir un espai de debat com el que era el pacte nacional? Jo, com que no li he sentit dir això al senyor Puigdemont, no seré jo el que faci d'hermeneuta de les seves paraules. Ha dit el que ha dit i jo no vull sortir d'aquí. I el que ha dit al final de la seva intervenció és que no serà el govern de la Generalitat i la seva majoria la que digui que no a un referèndum pactat. Aquesta és la gran novetat, la gran notícia d'avui, que nosaltres celebrem, perquè és el que venim defensant Catalunya Sí que es Pot en solitari durant molt de temps, amb bastantes incomprensions i desqualificacions. I avui, senzillament, si vol que li digui la veritat, fins i tot com a col·lectiu humà que som, ens sentim profundament ressarcits amb el que considerem que ha estat certes injustícies al tractament de la nostra proposta. Vull recordar que menys bonic a la nostra proposta se li ha dit de tot, pantalla passada, ingenuïtat, qui dia passa any empeny, de tot, tot tipus de qualificatius. I curiosament, un any després de les plebiscitàries, que ara ja és evident que no ho eren, el president Puigdemont recupera l'única proposta que pot fer avançar els drets nacionals de Catalunya amb la línia del dret a l'autodeterminació, que és la consulta via referèndum amb garanties, amb eficàcia jurídica al conjunt de la ciutadania de Catalunya. No hi ha una altra, però no perquè ho diem nosaltres, sinó perquè és molt difícil evitar la llei de la gravetat. Només per aclarir, amb garanties, amb eficàcia jurídica, vol dir acordat amb l'Estat, és a dir, tindrà Catalunya Sí que es Pot al costat per una consulta acordada, no per una unilateral? Miri, si el president Puigdemont ha marcat una pauta fins al dia d'avui, no seré jo el que anticipi coses, m'entén? Perquè si jo acceptés, ara entraria en la lògica de què faríem no se sap quan, el mes de juliol de l'any que ve o el que sigui, si la proposta que nosaltres defensem no tirés endavant, la nostra proposta perdria tot tipus de credibilitat. Un no surt al camp a perdre, no surt al camp a empatar, surt al camp a guanyar. I nosaltres sortim, i demà li demanarem al president Puigdemont que surti amb la mateixa vocació a que aquesta proposta que ha fet avui de referèndum, i fins i tot ha dit referèndum pactat, no sigui només una cosa per treure-la a passejar, sinó perquè la defensi en convicció i sobretot que siguem capaços de plegar-nos al voltant d'aquesta posició. No és una proposta per fer-la avui i deixar-la passat demà, una proposta per mantenir-la sòlidament. En definitiva, avui en algun moment de la seva intervenció m'ha estat semblant escoltar els moments més lúcids que n'ha tingut molts el senyor Alex Salmond, quan ha plantejat, tots voldríem que les coses anessin molt ràpides, però l'important és que el que fem tingui efectes jurídics i polítics i tingui una virtualitat, que el dia després d'haver fet un referèndum i haver votat, allò que hem votat es pugui portar a la pràctica, que és el que nosaltres volem dir quan parlem d'un referèndum amb efectes jurídics i polítics. I nosaltres defugirem ja dels adjectius. He dit aquest matí que el referèndum és una proposta que quan menys adjectius tingui, millor. L'important és el substantiu, referèndum. Els adjectius, millor que els deixem, perquè al final, a més, es presten a tot tipus de males interpretacions.